Per tant, és una nova ofensiva en aquest sentit. Un exemple concret és el tema dels cereals i dels aliments. Veiem com el capital, els mercats, els bancs, les companyies d'assegurança que ens van portar la crisi de les hipoteques subprime, que va donar lloc a la crisi econòmica i financera que ens ha produït aquest col·lapse col·lectiu, aquests mateixos ara estan especulant amb el menjar, amb els aliments. Per tant, es busquen noves àmbits on fer guanys. I què millor que la natura, que era de tothom i que per tant ara se l'han apropiat uns quants, què millor que els aliments que sempre tots i totes hem de menjar, i per tant s'intenta fer guanys amb recursos naturals. I per exemple, això ara s'especula amb l'arròs, amb el blat de moro, en els mercats d'aquestes grans multinacionals, o aquests bancs el que fan és comprar i vendre cereals, arròs, blat de moro, els guarden, després els venen a posteriori per guanyar diners amb unes espirals especulatives, i això genera un impacte dels preus del menjar, sobretot en els països del sud. En els països del sud el preu dels aliments, de cereals com l'arròs ha augmentat un 5% i l'han convertit en inaccessible per àmplies capes de la població. Per tant, veiem com l'economia verda o el que s'ha parlat a Rio bàsicament implica seguir fent negoci a costa de la majoria. Hi ha algunes que fins i tot s'anomenen llavors Terminator, perquè després de plantar-les no pots fer una nova collita, o també no són transgèniques, són llavors híbrides, que s'anomenen llavors millorades, però clar, llavors millorades per al mercat, no per al capital, per l'agroindústria. Van convertir moltes llavors en híbrides, que eren llavors que quan tu plantaves potser donaven més producció, però quan tu les volies tornar a plantar ja no donaven la mateixa qualitat de producte. I per tant, el pagès no podia fer planter d'aquestes llavors i havia de tornar a comprar les llavors a l'empresa, no? de les llavors. Llavors, a partir de la Revolució Verda, que es va produir en els anys 60-70, va ser un canvi en les polítiques de producció agrària, que bàsicament van posar els recursos naturals, les llavors, per exemple, la terra, en mans d'aquestes empreses, les va acabar privatitzant. I per tant, les llavors, que era un recurs que la gent s'intercanviava, feia planter, tot això ha anat desapareixent. I avui en dia, fins i tot, si una gran multinacional descobreix que tu tens llavors de Monsanto i no has pagat la patent, t'acabes multant. I això li va passar, per exemple, a un pagès canadenc que tenia les seves terres de cereals de blat de moro per un lloc on hi passaven grans quantitats de camions, el seu camp va ser contaminat per blat de moro de Monsanto, que passava per allà amb el camió, el vent va fer caure blat de moro en les seves terres, i de les seves terres va acabar sortint blat de moro de Monsanto, i Monsanto el va denunciar perquè li pagués la patent. Vull dir que a sobre que et contaminen les terres, a sobre tu has d'acabar pagant. Llavors, avui en dia aquest és un problema real. Llavors, quan tu vols fer un hort ecològic, com ho fas? Perquè evidentment hi ha gent que compra un producte, igual no és transgènic, però és de mala qualitat la llavor, perquè justament s'elabora així. Llavors, el millor és anar en productors que coneguis, que són ecològics, o per exemple, al Vallès hi ha una finca pagesa de gallets, no? On justament intenten fer conservació de llavors, el projecte de les refrades, refardes, crec que es diu, no? Que hi ha unes persones que el que intenten és fer planters de llavors ecològics, intentar recuperar varietats que estan desapareixent, o l'Escola Agrària de Manresa. Llavors el millor és entrar en contacte amb aquests projectes de bancs de llavors que et poden donar llavors ecològiques i de llavors de varietats que igual estan desapareixent.
perquè avui dia el que ens trobem també és que moltes varietats que no són interessants pel mercat, doncs quan el pagès es mor, el pagès que les cultivava, les varietats es moren amb ell. Llavors hi ha projectes com el de les rafardes o rafarades, sempre em diu, per donar que es diu Esther, o l'Escola Agrària de Manresa, que intenten, a través de bancs de llavors, recollir aquestes llavors i conservar-les. I llavors molts pagesos ecològics doncs, el que fan és plantar llavors de varietats que no es comercialitzen habitualment. Per tant, una de les primeres diferències quan tu entres a formar part d'un grup de consum, a banda de que comences a trobar gust als tomàquets, és que comences a descobrir varietats que no sabies ni que existien, perquè una mica també el treball que es fa és de recuperació d'aquestes varietats. Per tant, el millor seria entrar en contacte amb aquestes experiències perquè tinguin llavors intercanviar. Això, els enciams mateix, al Mercadillo porten uns enciams llargs que no valen res, són d'usos i tenen com unes berrugues. Si jo, sin embargo, jo tinc una hortalissa, per mi, bueno, i en venc, que és llarg, però és llisa, la fulla és llisa. I clar, aquests com que planten en un camp de futbol que n'hi ha 2 o 3 milions d'enciams i els planten a màquina i jo els haig de plantar amb una estaca. I ahí tiren un líquid, que a les 3 setmanes ja els cullen. I jo vaig estar 1 mes i mig a collir-los. I aquells enciams no són igual que els meus, però encara diuen un enciam 80 cèntims, són tots teus, com si a mi no em costés la feina. Tu has d'anar a escatar allà una hora, i quan me surt a mi aquells enciams? I quan un treballa i li surt a 12 o 14 euros l'hora, i jo em surten a 50 cèntims. Vull dir que la terra aquí està perduda, però totalment. L'intentarem recuperar, bon home. No. Sí, els joves tenim molta esperança. Sí, moltes ganes de treballar teniu. Que sí, home. Sí, igual. Em riu. Mira, Home, són els que han muntat aquesta xerrada, està bé, no? jo, dels 7 anys, que ja em feia el dinar, fixa't tu com ha sigut la meva vida. Als 7 anys em feia el dinar i anava per aquests vallós a buscar romanins i roldons, que tu no saps què són els roldons. Nosaltres a la seva edat treballarem encara. Exacte, ja ho pots ben dir. I encara no tenia 12 anys, que jo ja guanyava una setmanada i anava a Can Estrucvell a plegar olives. I quan es van acabar les olives, a fer de manobra, tenia 12 anys, a la Vinya Vella. No, el que ell comentava, el tema del que val el producte, Això és com les patates. Un quilo de patates de llavor val 1 euro. Tu et creus que jo quan collo les patates les puc donar 20 cèntims? Aquestes patates que venen de la Cotxinxina, que no tenen cap gust de res. Un grup o una cooperativa de consum diu, ostres, el producte és car, què passa, no? Sempre surt al debat del preu. Però clar, el problema és que també ens hauríem de preguntar com pot ser que el supermercat ho venguin a uns preus tan i tan baixos. Es ven un preu tan baix... Bueno, perquè allà cobren 50 cèntims al dia. A banda d'una producció a l'escala, com ell comentava, també, clar, les condicions laborals de la gent que treballa als supermercats són ínfimes i a banda que són productes que són de mala qualitat, que ens posen malalts. Per tant, també hi ha un cost ocult en aquest preu tan barat del producte en el súper, perquè si jo em poso malalt i vaig a l'hospital, a la Seguretat Social, que cada dia ens la volen privatitzar més, no? Això qui acaba pagant aquest cost? S'acaba socialitzant. O sigui, el producte que jo compro és tan barat, però ve de l'altra punta del món i té un impacte mediambiental, aquest cost s'acaba socialitzant. Per tant, hi ha una sèrie de costos que ens posen malalts, que contaminen el medi ambient, però això s'acaba socialitzant entre tots i totes. Per tant, és un element també que no és tan barat com ens volen fer creure, a banda que menjarem d'una manera més sana i saludable. I llavors, què més comentaves? Has dit una cosa de que vindrà un dia de fam. A l'Àfrica, amb el terreny que arriba bé, amb aquells rius que hi arriben a passar, perquè no fan uns bons canals els governs. No els interessen fer aquells canals perquè la gent, que hi hagi encara més pobres i passin més gana. I tu doneu cèntims perquè aquells puguin menjar i puguin arreglar. Si ja són els mateixos governs que ja no volen actualitzar la cosa. I les grans multinacionals, no? Perquè cada cop amb aquestes polítiques que us deia, que es van aplicar als anys 70, 80, 90 en aquests països, es van, més enllà d'obrir els seus mercats a l'entrada de productes subvencionats, també es va promoure la producció de monocultius per l'exportació.
Llavors, terres que es dedicaven a la producció local per alimentar a les comunitats, doncs avui en dia es dediquen a produir aliments per vendre'ns aquí. I llavors també, per exemple, en aquests moments hi ha una ofensiva molt i molt important per privatitzar terra en el sud, el que es coneix com polítiques de privatització i recuperament de terres. Llavors, el que ens trobem és grans multinacionals que compren terres al sud o les lloguen a un preu molt i molt barat, expulsen les comunitats indígenes, els pagesos, i dediquen la terra bàsicament a l'exportació, producció per l'exportació. Llavors això també explica la situació de fam en aquests països, perquè clar, les polítiques que s'hi fan allà de producció d'aliments estan més pensades per beneficiar les grans multinacionals per llavors vendre el seu producte aquí explotant la mà d'obra barata allà. Mira, jo no tinc res que dir del Maria, que hi ha aquelles naus de plàstic, allà, si no ens sufetessin cada moment, perquè allà han d'anar amb caretes per ensufetar tot allò, jo no haig de necessitar cap de careta, perquè estic a l'aire lliure i no és igual un tomàquet meu que el que portin d'allà. Allà són molt macos, potser seran més macos que els meus, però el sabor tampoc serà el mateix,